Benvingut al vídeo tutorial de Catlish que t'explicarà com crear un compte a la nostra plataforma i com entrar-hi per poder utilitzar tots els temes que hi tenim i poder aprendre anglès d'una manera efectiva. El primer que has de fer és anar al teu cercador. En aquest cas hem fet servir Google i escriure l'adreça www.catlish.com quan vas a la pàgina web de Catlish, fes clic a la icona que diu Registrar-se. Automàticament se una pantalla on poses el teu correu electrònic, tria una contrasenya, un password, que recordis, escriu el teu nom, el teu cognom i fes clic a la icona Registrar-se. Automàticament rebaràs un correu en el teu e-mail Ves a mirar el teu correu, a la safata d'entrada has de trobar-hi un correu que ve de Catlish. Quan obres el correu et diu que facis clic a l'enllaç següent per verificar la teva adreça. Verifiques la teva adreça i ja pots entrar a la plataforma. Quan ets dins la plataforma pots veure en una finestreta si vols ajuda, un tutorial. El pots seguir o no, o pots anar directament als cursos que tu vulguis estudiant. Veuràs que ara ja surt el teu nom com a estudiant a la pantalla. A sota hi tens les monedes que tens disponible i els cursos que pots fer, en aquest cas, Catlish. Fas clic a la icona de subscriure't al curs i a partir d'aquí ja tens un curs integrat a la teva llista de cursos. Quan cliques al curs de Catlish, se t'obre ja una finestreta amb tots els temes disponibles que pots treballar. A partir d'aquí pots crear la teva pròpia llista. Fent clic a Llistes, en pots crear una amb el teu nom, per exemple, i aquí podràs afegir-hi els temes, els tòpics, el contingut que a tu t'interessi d'anar treballant. És una opció molt útil a l'hora de triar quins temes t'interessa treballar de l'anglès. Pots anar a qualsevol dels temes que tu vulguis, després els selecciones fent clic al botó dret de la teva rateta i a partir d'aquí ja el poses a la teva llista de temes a estudiar. Una altra de les funcions molt útils és la de cerca. Si a tu t'interessa treballar un tema concret i no saps on està de la llista de temes disponibles, simplement te'n vas a la finestreta de cerca i aquí pots triar els temes que vulguis. Anem a veure quin aspecte té quan tu tries un dels temes a estudiar. En aquest cas, som any nou. Tots els temes funcionen igual. Tenen tres parts. La primera part és un vídeo. La segona part és la part explicativa i la tercera part és on hi ha exercicis disponibles. Si mirem, en aquest cas, la part explicativa, aquí trobaràs la teoria del que tu estàs estudiant i possiblement vídeos addicionals, així com també exercicis. Cada part de la web té aquesta icona de les quatre fletxetes que és per ampliar la imatge i per veure-ho en un format més gran i a la part que hi tenim els exercicis, on hem fet ara, també et sortiran exercicis per treballar que pots ampliar per veure'ls en un format més gran. Aquest és un format de vídeo que t'ensenyem perquè vegis quin aspecte és. També el pots ampliar, com hem dit abans, i el pots minimitzar per fer-lo més petit. Traduïm com a jo menjava o jo vaig menjar. En anglès el podem fer de dues maneres. Si és un verb regular, l'hem de fer acabar amb ed. I played. Jo jugava o jo vaig jugar. Bé, ja heu vist el vídeo amb les instruccions per poder entrar al programa Catlish i fer-lo servir. Ara la feina és vostra. Practiqueu apreneu, no tingueu vergonya i parleu en anglès. El programa Catlish està a les vostres mans. I una cosa, per qualsevol suggeriment o millora que ens vulgueu fer arribar, aquí teniu l'adreça de correu info arroba Estem oberts a escoltar qualsevol de les vostres opinions. Moltes gràcies per confiar en Catlish and let's practice some English.